Des hace tres anys, Cámara de Comercio de Mallorca tiene en marxa el programa Don Impulse, un proyecto que permite dar a mujeres emprendedoras asesoramiento en su idea de negocio. Ajudam a les dones emprenedores i els assessoram en tot la seva idea de negoci. Des de la part inicial que es tenen una idea, li ajudam a enfocar aquesta idea i la plasmam per veure si aquesta idea és viable o no és viable econòmicament. Que el nostre programa eh, implica molt de temps amb elles i ajudar a encoratjar les dones a prendre una decisió que no sempre ha de ser emprendre, perquè a vegades la situació no, no fa adient que puguin emprendre en condicions o, o afegint més risc. Un programa de la Cámara de Comercio que s'ha convertit en tot un èxit i és es que en aquestes tres edicions han passat per el programa Dona Impuls més de 450 dones. Una de aquestes participantes és Marçal Rigo, socia de la empresa Fraula Catering. La nostra empresa és una empresa de catering que ja tenim més, més de 10, 15 anys d'experiència. Dona Impuls nos va venir en un moment fantàstic, que va ser just després de la pandèmia, perquè clar, com a catering, eh, la cosa no anava molt bé perquè no podíem fer a i varen decidir treure una línia de negoci eh, de productes congelats per casa i, i va anar en el millor moment perquè ens van fer, varen fer tot el pla de negoci, els van assessorar en tot moment i gràcies a això uh, eh, tenim una segona línia de negoci Fraula que està funcionant igual que, que els avents. De hecho, para celebrar estos tres anys de Don Impulse, se llevará a cabo los días 3 y 4 de noviembre un congreso que tendrá lugar en el Palacio de Congresos de Palma en el que la mujer emprendedora será la protagonista. Farem unes trobades, la possibilitat de fer un espai obert perquè puguin exposar els seus productes, tindrem un espai de networking, tindrem un espai perquè elles puguin, a més, tenir reunions presencials o en One, en fi, serà la protagonista, et sa dona i sa dona emprenedora. Totes les mujeres interessades en el programa Dona Impuls poden apuntar-se a través de la pàgina web de Càmera de Comercio de Mallorca. Los professionals de Dona Impuls se pondran en contacte con elles.